Saturday morning, jumped out of bed, put on my best suit, got in my car, raced like a jet, all the way to you. Knocked on your door with heart in my head, to ask you a question, 'cause I know that you're an old-fashioned man. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, 'cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. La veritat que per nosaltres és el primer any, no, és el primer que sols i ens hem assabentat i intentarem venir cada any, la veritat que molt contents. Sí, una jornada molt divertida per als nens i també pels pares. És molt bé, el primer que han volgut ha sigut pintar-se la cara, agafar els globus i de seguida quan han vist el periquito i el tió, de seguida fer la cua. Avui fer pleno 15, ara anem a fer la carta dels Reis a la botiga i després farem una miqueta de volta per aquí al centre comercial i després tenim el partit de les Palmes.